estem concentrats i concentrades. Hi ha una botella al centre del cercle i de manera voluntària, tranquil·lament, pensant allò que anem a fer i amb seguretat, anem a eixir individualment al centre a fer una acció d'uns 30 segons mínim, d'acord? Quan algú estiga preparat o preparada, alça el braç i ix al centre i fa una acció amb la botella. Molt bé, Gerard. Molt bé. Un altre voluntari. Deien? Molt bé. Podem caminar drets per a sentir l'espai, tranquil·lament. Marc, quan vulguis. Blanca. Molt bé. Un altre voluntari o voluntària. Fernando. Molt bé. Algú que senta alguna contradicció interna, un no saber què fer, recordeu que podeu improvisar, desenvolupar la intuïció, d'acord? És molt interessant eixir ahí davant i fer alguna cosa en la botella quan un no sap què vol fer amb la botella i deixar-se dur, buscar l'absurd, una contradicció. Vinga, un voluntari? Molt bé. Una altra persona? Alguien que quiera pero que no quiera? ¿O alguien que no quiera salir pero que finalmente salga?
Iván. Recordeu que podeu repetir, algú que hagi eixit una vegada pot tornar a eixir sense problema. Algun voluntari? ¿Voluntaria? ¿Alguien que quiera pero que no quiera? Alejandra. Carlos. Concentració. Recordeu que quan eixiu a aquest espai heu d'interactuar en aquest espai, recórrer també aquest espai, explorar aquest espai, d'acord? Vinga, Miranda. Algun voluntari més? Algú que no ho tinga clar però que no vulgui quedar-se sense fer-ho? Núria? Alejandro Zanón. Algun voluntari que vulgui eixir? Dani? Entra Bosco amb Dani. Feu una interacció conjunta. Dues botelles, dues persones. Concentració. Bosco se sale. ¿Vale? Se va. Muy bien, Dani. Molt bé, Dani. Continua, continua. Entra Mireia. Concentració. Molt bé. Molt bé.
Continúa Mireia a soles, Dani se sale a su sitio. Molt bé, molt bé. Entra Ángela. Ariadna agafa una botella que està fora. Ariadna, la botella de fora, i entra a l'interior amb elles tres, que continuen. No t'assentes, Ariadna? Posa't dreta. Gerard agafa la quarta botella. I busca la interacció amb el grup. Concentració. Vale. Ens retirem al nostre lloc. Deixem les botelles al centre. Que alcen el braç aquelles persones que no han eixit encara. Marta entra dins, Belén entra dins, Alba entra dins i comencen a coordinar una acció. Recordeu que igual que feu un soroll, heu d'escoltar els altres sorolls. Molt bé, molt bé. Igualment important és emetre un soroll com escoltar altres sorolls. Marc entra en la dinamització. Escolteu-vos tots els sorolls. Poseu-vos drets i expandiu-vos endins de l'espai. Ocupeu l'espai. Keila entra en l'espai. Keila s'asseu al centre. Continueu. Molt bé.
Interactueu lliurement durant un minut i ja aneu al vostre lloc. Molt bé. Anem acabant. Anem acabant. Anem acabant